La Associació de Constructors de les Illes Balears creu possible que el sector surti de la recessió enguany i si aquest hivern es compleixen les previsions de reformes d'infraestructures turístiques i augmenta l'obra pública, les reformes de particulars són ara mateix la principal activitat de molts empresaris petits que abans de la crisi es dedicaven principalment a la desapareguda obra nova. Toni Planes fa 20 anys que es dedica a fer de pintor i ha pogut comprovar que des de que ha començat la crisi ha passat de tenir una cartera de clients d'obra nova a una centrada principalment en les reformes. Avui pinta en una casa i afirma que nota un repunt important en el sector. Fa un parell d'anys el que més teníem eren cases noves i en aquests moments pues, pràcticament la totalitat són reformes. Avui en dia han de fer de tot per aconseguir clients, com ara enregistrar vídeos didàctics, i també la presència a portals d'internet especialitzats en reformes com Habitissimo, que té la seu central a Palma. Aquesta empresa posa en contacte propietaris que volen fer una reforma amb una borsa de 3.500 professionals de la construcció. La mitjana de preus de la seva reforma oscil·la entre els 9.000 i 15.000 euros i treballen a 6 països, a més d'Espanya. L'augment de peticions de reforma en guany a les Illes ha estat considerable. El número de peticions de pressupost de Balears, Habitissimo, ha augmentat un 58% i pico, no? I aquest any farem més de 2.500 peticions de pressupost a tot Balears, no? El creixement està sent exponencial en aquests moments. L'Associació de Constructors creu que el mercat de la reforma encara podria créixer més i té totes les esperances dipositades en les reformes del sector turístic en general, no solament hotels, i un poc l'obra pública durant aquest hivern per sortir d'una llarga recessió. El sector turístic, gràcies a les reformes legislativas que se han hecho en los dos últimos años y a las temporadas turísticas que llevan los dos últimos años, es donde confiamos de una manera importante en que contribuya a hacernos salir un poco de esta situación en la que nos encontramos desde el año 2008. En el primer 7 mesos de l'any, la inversió a la construcció a les Balears ha augmentat un 3,6% respecte de 2012, primeres xifres positives des de que ha començat la crisi. El becut vermell ha arribat a Menorca. Després que arribés a Mallorca i a Eivissa, l'escarabat ha estat detectat ara a Mó. És un insecte que s'ha convertit en una plaga els darrers anys i que ja ataca les...